trobar-vos un cop més a plaça. Aquest cap de setmana de l'11 de setembre bé es mereix un gran desplegament casteller arreu del país, amb diades com la d'aquí, a Guissona, a la Segarra, un territori que fins fa pocs anys no coneixia els castells, però que ja els viu com a un símbol d'identitat més. Volen entonar el cant dels castells plegats? Doncs vinga, benvinguts! Els capgrossos porten el 3 de 9 a Guissona i els marginers aixequen l'inusual 7 de 7. Els castellers de Terrassa carreguen la Torre de 8 a la diada Emili Miró. La colla de la Xina alça castells de 6 a Xangai i els govindes al Pilar de 9 a Mumbai. Acomiadem l'estiu al ritme dels Amics de les Arts i del Petit de Calaril. Avui al quarts de nou ens deixem portar pel cantant d'agropop guissonenc, el Petit de Calaril. Les seves cançons ens transporten a un entorn rural amb poemes visuals onírics. Però avui, a més, ens fa de cicerona d'una zona que es coneix molt bé. Com són els marges guissonencs, Petit? Soc el Joan Pons, el Petit de Calaril, i us ensenyaré una mica el meu poble, que és Guissona. I fa un fred avui que no sembla estiu. Doncs aquesta és la plaça Major. Aquí nosaltres sempre hem dit la plaça de missa, perquè aquí a l'església i fan missa. Ara hi fan missa, suposo que hi va. Aquesta d'aquí és casa meva. I aquesta és una plaça, doncs, emblemàtica del poble. Aquí fan els castells, també, ja està allà anunciat. Allà hi ha un cartell molt interessant, també, de l'època del senyor Franco, que posa «Elevado sea Dios, por dignidad, por cultura, hablad bien». Suposo que referia a parlar en castellà correcte, o... suposo. Això és la Sagrada Família de Guissona, que és com la de Barcelona, però una mica diferent, perquè té una font. La bàsica diferència és la font. I aquí bevíem quan érem petits, això d'aquí no hi era, i ficàvem aquí la mà i bevíem aigua d'aquesta tan bona i natural. Això és la baixada de Capdevila. Hosti, sembla un desert avui, Guissona, però és que està de ressaca perquè és festa major. Per aquí baixàvem amb monopatí fins a Correus. Fiu! Doncs jo suposo que... Bueno, imagino que el dels marginers de Guissona, que és el nom de la colla castellera d'aquí, potser després, si em trobo pel carrer, em fotran, però que ve relacionat amb que la marge d'aquí o la paret seca d'aquí a la Segarra sembla un castell. Si pares una mica d'atenció, jo el veig claríssim. Primers, els segons, els tercers, quarts, cincs, tots. Després l'enxaneta la podem ficar com aquí. I es ben bé un castell molt inderrocable. Ja ho veuen, aquesta és la visió particular dels marges castellers del Petit de Calaril. Joan, ets un privilegiat. Tens unes vistes de la plaça inigualables. Vistes de pájaro. Com es preveu la diada? Com la veus? Doncs jo espero que molt bé, amb molta energia i molta força dels marginers i acompanyats dels de Mataró i de Mallorca. Doncs no pot fallar. Tu aquí fer pinya des de dalt o des de baix? Estàs convidat? Jo vaig fer pinya un cop a baix i vaig passar bastant malament, Fent mirant cap a terra i des d'aquí ja m'agrada més. Vinga, ja estan aplaudint un castell que es prepara. Aquest cap de setmana, l'11 de setembre, coincideix amb la Festa Major de Guissona. Per tant, és doble celebració i una diada amb majúscules. Castells de Ponent en una plaça que es consolida i que enguany, com deia el Joan, venen dues colles de molt lluny i que toquen a mar, els castellers de Mallorca i els capgrossos de Mataró. La vila de Guissona ha rebut els capgrossos com a cap de cartell de la diada. L'any passat hi van ser els Minyons, i l'objectiu dels de Mataró ha estat revalidar el castell de nou que hi van alçar els de Terrassa. Els capgrossos de Mataró s'han classificat per al concurs dins del grup A com una de les quatre millors colles participants. Aquest any volen ser colla de gamma extra, i de moment ja han plantat el 3 de 9 com a millor castell. Avui actuen a Guissona per primer cop i amb aquest màxim objectiu. De sortir dels capgrossos han alçat un senzill 4 de 8, un castell que ja han vestit en 13 ocasions i sense cap errada. Ha estat la presa de contacte a una plaça que encara mai havien trepitjat. Els de Mataró volen pujar-lo un pis més d'aquí 15 dies, a Lleida. El 4 de 9 en folre és el seu proper objectiu. Baixa, veu dalt, traspassada, maquíssim! Molt bé.
la segona ronda han anat a per totes. Guissona va esdevenir plaça de nou ara fa un any i avui tocava revalidar aquesta condició. Tenim els dosos aquí! El 3 de 9 ha pujat bé, però un xic obert per baix. Això ha provocat que els integrants del Folre s'haguessin d'esforçar. Tot i això, no s'han deixat vèncer i han aguantat el pes de l'estructura. Els quarts s'han estirat i els sisens s'han tancat, però el castell s'ha pogut coronar correctament. Enxanet a tres passes! Bé! Qui és aquí? Bé, quins aquí qui és? Les mides s'han mantingut durant la baixada, amb un punt d'emoció a la sortida dels dosos. El castell s'ha completat satisfactòriament i els de Mataró s'han anotat el cinquè 3 de 9 de l'any. Un castell que no havien alçat tant d'hora en la represa de vacances. Tot plegat per avançar objectius per tal d'encarar un concurs de gamma extra. El cap de setmana anterior al concurs hem de tornar a portar castells de nou. A mi m'agradaria molt portar el 4 de 9 a Lleida, que no l'hem portat mai. De tercer castell, els mataronins han escollit la Torre de Vuit, un castell que han aixecat en 10 ocasions aquesta temporada i que busca pujar un pis més i esdevenir el primer gamma extra de la seva història. Estira peu! La cita prevista per l'estrena és la del 3 d'octubre al concurs. Bé, bé! Alerta! La sortida! Els castellers de Mallorca han fet un llarg desplaçament avui fins a Guissona. Aquesta ha estat l'única sortida fora de l'illa d'aquesta temporada. L'any passat no van arribar a sortir de Mallorca. Volíem mirar de fer la torre o estar per sota, però quasi ja ho deixàvem de cara de diades. Generalment fem una sortida a l'any, perquè econòmicament no dona per molt més. I, bueno, ens organitzem això, mirant d'anar un any, quan veniu vosaltres, però de qualque manera nosaltres vendrem l'any següent. Els castellers de Mallorca estan al lloc 19 del rànquing estrella. Aquest any ja han revalidat el seu millor castell, però aspiren a fer el 4 de 8 a mig termini. Avui han actuat a Guissona per primer cop, on han fet dos dels seus millors castells. Els de Palma de Mallorca han obert la diada amb el seu millor castell de la jornada, el 5 de 7, tot just el tercer en aquesta temporada. El 5 mallorquí ha pujat amb bones mides i l'han assolit amb comoditat. La Colla Balear ha realitzat aquest any una desena de diades de castells de 7, totes a l'illa de Mallorca, llevat la d'avui. Portar aquestes construccions fins al Principat ha suposat un esforç logístic. A la segona ronda han realitzat el 4 de 7 amb l'agulla. També ha estat el tercer de la temporada. El castell l'han executat amb seguretat i els mallorquins han sumat un nou castell de la gamma alta de 7. Entre els illencs destaca la presència femenina. L'agulla de 5 l'ha parat una castellera al tercer pis. Un fet que s'ha evidenciat més en el següent castell. Els de la camisa grana han fet un 4 de 7 lleuger per acabar. El pis de terços i quarts, íntegrament, ocupat per dones. El castell ha presentat molt bones mides i comença a dibuixar el que pot ser un futur carro gros mallorquí. Molt bé, tots aquí! Els de Palma han sortit de Guissona amb un bon resultat, deixant la Torre de 7 a casa, però donant una molt bona imatge. I el 9 d'octubre tindran una gran cita a la seva illa i al costat dels Minyons a Terrassa. Molt bé!
Els Marginers de Guissona són una colla molt jove, però amb una trajectòria ascendent. Els seus castellers prenen el color argila per lluir-lo a la camisa i el nom dels constructors de les parets de marge dels Camps de la Segarra. Ells, però, construeixen castells de gamma alta de 7 amb l'objectiu de travessar aquest llindar, com diu el seu lema, no et quedis al marge. El petit de Calaril ens introdueix a la seva colla. Avui és festa major i fan això per la canalla. Això és el bar modern, o cal trullàs, que li diem aquí, i és on s'ajunta aquí el millor de cada casa per anar a fer el vermut, que ja és l'hora. Com per exemple aquí a la barra hi ha el Xavier de 300, que és el primer cap de colla dels Marginers. Hola, Joan. Bon dia. Bé. Bon dia, com va? Què? El cafetó? Sí, home. Toni, que posis un vermut, sisplau. Sí, que estem a punt ja. Estem a punt. Què, com ho porteu el diumenge? Merci. Bé. En principi, doncs mira, recuperem tres grans castells que ja havíem fet, però entre ells el 7 de 7, és un castell que ens va inventar nosaltres, a més, el Marginers. 7 de 7. Aquest és aquell que vau fer, que eren 5 i 3 enganxats. Correcte, 4 i 3. Ah, 4 i 3. Com va començar això del castell aquí a Guissona? Perquè jo, bueno, això és una cosa molt moderna, sí. Vull dir, molt nova, moderna no ho és, però molt nova almenys aquí. I no és una tradició, no. És veritat. Bueno, de fet aquí van venir a viure un parell de gent, parell de persones de Minyons, de Terrassa, i érem un grup de jovent aquí, estàvem animats. Alguns no ens havien agradat sempre els castells, però mai no havíem tingut l'oportunitat de provar-ho. I aquesta gent ens va animar, ens va començar a moure, i a poc a poc vam arrastrar més gent del que ens podíem pensar que arrastraríem. Déu-n'hi-do, moguem gent. Un cop vaig baixar baix i em va enganxar algú i em va dir «Tede, noi, què fas aquí? Fica't aquí sota». Fica't aquí dintre, no? I em va ficar al cap. Hòstia, i vaig pensar, hòstia, això dels castells és molt mal parit, eh? Doncs aquesta festa major s'haurà de fer bondat, no? Si diumenge teniu... Intentarem fer-la. Però tant si fem bondat com si no, diumenge a complir, això està clar. Això és l'important. T'esperem a plaça diumenge, eh? I tant. Jo de castells no hi entenc gaire, però el que veig és que han donat molta vida al poble. I està molt bé. Està molt bé la iniciativa que han tingut, l'esforç que fan, perquè jo els veig molts dies allò, aviat, al matí, quasi quan jo torno, ells ja se'n van a un altre poble a fer castells, i ho valoro moltíssim. I se veu gent amb empenta, gent del poble que volen fer una cosa, i això jo ho valoro molt positivament. I a part, a la festa major, doncs, que hi hagin castells i que més siguin del poble és fantàstic. Hola, Maia, què tal? Hola, bé. Ja a punt de diumenge, ja, no? Sí, ganes, moltes ganes. T'has vist, també? Bueno, jo crec que està tot bé. Però tu sempre en tens. Jo sempre en tinc. La Maia és una de les principals castelleres dels Minyons de Terrassa. Amb una trajectòria de més de 25 anys com a minyona, la Maia i el seu marit arriben al poble de Guissona per qüestions laborals. Bueno, nosaltres no vam tenir una idea de muntar una colla a Guissona. Nosaltres vam venir a viure a Guissona i ja en teníem una de colla i la seguim tenint. Parlant amb la noia que cuidava els meus fills, evidentment, quan fas castells, quasi sempre ho dius a tothom, que fas castells, doncs ella em va comentar que tenia amics que n'havien parlat de muntar una colla. I clar, això em va fer molta il·lusió, no? Dic, ah, doncs mira, si mai es decideixen a fer una colla, sàpigues que jo formo part d'una colla, sé fer castells, i m'agradaria molt ensenyar-los doncs, tot allò que vulguin, no? Jo crec que s'ha quallat molt bé la colla, que el poble la recolza. Jo crec que qualsevol guissonenc està content de tenir la colla que té. Vull dir que jo crec que hi ha futur. I la canalla és estupenda i amb una energia que això sí que et dona que dius, buah, segur que continua, i per temps. Ei, hola, Mamadou. Hola, Maia. Què tal? Molt bé. Sí? Què fas aquí? Bueno, estoy esperando a mi amiga. Ah, bueno, ens veiem al vespre. Vale, venga. Adéu. Em dic Mamadou, soc de Gàmbia. Fa 3 anys que viu en Guissona. Fa 2 mesos que m'he apuntat en la Marginers de Guissona. El primer contacte del Mamadou amb el món dels castells és a través de la televisió. Poc després de veure'ls per la petita pantalla, una de les responsables dels Marginers de Guissona coneix el Mamadou en un taller de la colla. Ràpidament, ell s'integra i s'uneix amb els Marginers. Bueno, migrar al castell perquè el castell és d'una cultura que unir la gent i tota la gent són igual, és una cosa invitar a la immigració, també. Doncs sí, Guissona és un poble amb molta immigració, quasi un 50%, i sí, sembla que la colla doncs, està fent també que hi hagi gent que s'integri en aquest sentit
culturalment i involucrar-se també en aquesta aventura dels castells. Els marginers han estat els anfitrions de la Diada de Festa Major. Avui s'han presentat amb les il·lusions renovades i amb ganes d'ampliar el seu repertori. Els marginers de Guissona ocupen el lloc 22 del rànquing estrella. Tot i ser una de les colles més novelles del panorama casteller, amb tan sols 3 anys, s'han establert en la categoria de la gamma alta de 7. Aquest diumenge han fet la mateixa actuació que l'any passat, revalidant els seus millors castells. Els marginers han obert la seva actuació amb el 5 de 7, una estructura que aquest any han pogut sovintejar i que fins avui ha estat el seu millor castell. Avui se l'han anotat amb comoditat, tot i que la setmana passada els va quedar un intent en una diada realitzada a Tarragona. El primer tràmit de la diada l'han superat amb nota i els ha permès anar a més. A la segona ronda ha arribat el moment d'especial protagonisme per la colla marginera. Ells van inventar el 7 de 7 i avui l'han tornat a portar a la plaça. Aquesta és una estructura gens habitual, formada per un 4 i un 3 afegit, amb dos poms a dalt i, en el cas dels de Guissona, coronat per dos enxanetes. El primer 7 de 7 guissonenc de l'any s'ha carregat amb les dues aletes simultànies. Aquest castell encara està per catalogar i, per tant, no està inclòs en la taula de punts del concurs. Tot i no estar puntuat, enguany també l'han vestit els castellers de Vilafranca i els xiquets de Tarragona. El tercer castell dels marginers ha estat el més emocionant de la cita. Ara fa un any van estrenar el 3 de 7 per sota i avui l'han tornat a provar a casa seva. El 3 per sota o per baix és un dels castells més espectaculars. Aquesta variant en la manera d'alçar els castells no és massa habitual i té una gran complexitat tècnica. El 3 de 7 aixecat per sota l'han assolit moltes colles. En canvi, només la Vella de Valls ha aconseguit el 3 de 8 alçat per baix. Ho ha fet en 9 ocasions. El 3 per sota és un castell de la gamma alta de 7. El domini de l'equilibri dels integrants del tronc i la sincronia dels que aixequen el castell a pes des de la pinya són les principals dificultats. Un cop el segon resten sobre la pinya, l'enxaneta col·locat a l'alçada de dosos remunta el pont de dalt i corona el castell. L'aixecador s'ha mantingut col·locat durant tota l'aixecada. La baixada es fa de forma convencional com qualsevol altre castell. En el repertori casteller existeixen dues altres estructures que també es poden aixecar per baix, el pilar i la torre. El 2 de 7 o el pilar de 6 per sota són castells de gran dificultat, però no estan reconeguts en la taula de punts del concurs. El pont marginer ha sorgit des del peu marró. Un castell sempre espectacular de veure i que ha afegit dosis d'emoció durant el seu ascens. L'èxit del castell depèn de la destresa de l'aixecada. En aquest cas, en la penúltima remuntada, el 3 per sota ha estat al límit, desafiant la seva verticalitat. Un cop tancada la pinya, l'enxaneta ha coronat el bellugadís 3 de 7 i la plaça ha ovacionat generosament l'esforç. Thank you.
El 3 per sota dels de la camisa marró ha tancat una trilogia de la gamma alta de 7. La millor de la colla en la seva curta però intensa trajectòria. Aquest 3 per sota és un cas que ens encanta, a nivell de Pinyes, és molt emocionant i realment se l'han treballat molt, molt la gent de Pinyes. És un premi per ells i per tota la colla. Són molt importants per una colla, ja sigui perquè en són els seus fundadors, referents o perquè s'han deixat la pell per tirar-la endavant. Aquest cap de setmana a Terrassa s'ha fet una diada dedicada a un d'aquests castellers, referent per una colla però també per la seva ciutat, l'Emili Miró. Aquesta diada, convocada pels castellers de Terrassa, també ha convocat 3 altres colles, els Nens del Vendrell, els Xiquets de Reus i els Minyons de l'Arbós. Per un dia és l'avi de tots. Quan el passat 4 de juliol els castellers de Terrassa van veure com s'esvaïa la possibilitat de provar el 2 de 8 en folre, van prometre que no es rendirien. Avui, recent tornats d'un merescut descans i actuant a casa, han volgut demostrar que el tenien a l'abast. Decidits, han enlairat el primer 2 de 8 en folre de la temporada. La pujada ha estat tensa però ferma, però amb l'arribada de l'enxaneta el castell s'ha complicat de mala manera. Ha aguantat just el temps necessari per carregar-se. Estic content perquè la veritat és que en certa manera hem demostrat que nosaltres per Festa Major el plantejament que teníem era el correcte perquè s'havia assajat. No? La prova està en que nosaltres portem 3 setmanes assajant i hem recuperat tota la feina que havíem fet per Festa Major. Penso que aquest 2 de 8 la gent que l'ha vist, vamos, no crec que a ningú se li pugui passar pel cap que hem anat a carregar-lo perquè a veure si sonava la flauta. No? Sembla que el que és la soca i el folre ha treballat superbé, però on menys possiblement ens pensàvem que podríem tenir problemes és per la part de dalt. No? Bueno, ha saltat de dalt i no passa res, a veure, els castells salten. La caiguda els ha fet renunciar al 4 de 8, però han completat una bona diada amb el 5 i el 4 de 7 amb l'agulla. Un inici fluix de temporada ha deixat els Xiquets de Reus fora del concurs de Castells de Tarragona. Avui reapareixen a plaça després d'un període de vacances amb un únic objectiu, reconciliar-se amb els Castells de 8. Un únic 4 de 8 ha estat el sostre dels de Reus aquesta temporada. Una dada sorprenent per una colla que la temporada passada portava el 3 i el 4 de 8 a les diades importants. Amb l'intent d'avui han volgut donar un impuls a la colla de cara a acabar la temporada recuperant la categoria de colla de 8. A Terrassa no els ha anat gens malament. El carro gros l'han desmuntat amb solvència i seguretat. I fins i tot han salvat una remenada poc abans d'acabar, que els ha fet patir més del compte. Tot i així, 4 de 8 descarregat pels de la camisa avellana. Acompanyant-lo del 5 i el 4 de 7 amb l'agulla, han completat una molt bona diada que els ha de permetre fer un pas més d'ara endavant. Home, no, nosaltres a final de temporada el que volem és el 4 de 8 portar-lo d'una manera més regular. Tenim principalment la propera actuació la dia de Festa Major Misericòrdia i anar pel 3 de 8 i fer la clàssica abans que acabi l'any. Al seu costat, els Nens del Vendrell, amb molt pocs castellers a plaça, s'han conformat amb castells de la gamma alta de 7, renunciant al 4 de 8 que ja van desmuntar la setmana passada a Torredembarra. Avui, 5 de 7 i 3 i 4 de 7 amb l'agulla. Tristos per la mort d'un casteller històric de la colla, els Minyons de l'Arbós han completat castells de la gamma bàsica de 7. Aquest 4 de 7 ha estat un dels castells més aplaudits de la diada, ja que l'aixecadora ha dubtat força estona. En el moment de l'aleta, el públic ha esclatat felicitant a la jove castellera per la seva valentia. La Diada Nacional ens ha deixat actuacions castelleres per tot el país, entre elles la Diada de l'11 de setembre a Tarragona. Les 4 colles de la ciutat han actuat aquest dissabte a la Rambla Nova, completant una prèvia excel·lent a les diades de la Festa Major de Santa Tecla. Destaquen els 2 5 de 8, el dels Xiquets de Tarragona i el de la Colla Jove. Tant els Xiquets del Serrallo com els castellers de Sant Pere i Sant Pau van aixecar castells de 7.
Aquesta setmana actualitzem el rànquing estrella després que el 31 d'agost es tanqués la classificació oficial de les 14 colles que aniran al concurs de Castells de Tarragona. La temporada continua i és per això que tornem a reprendre aquesta classificació, perquè aquests són els canvis que s'han produït. Vilafranca segueix líder del rànquing estrella, els Minyons segons i la Vella de Valls tercera. Al quart lloc, la Jove de Tarragona. I al cinquè lloc, el primer canvi. Retorna a les Joves de Valls, que va cedir aquell lloc als Capgrossos per uns dies. Els de Mataró ara són sisens, tot i sumar la Diada de Guissona. Xiquets de Tarragona escalen al setè lloc i Sants passa al vuitè. Els de Sabadell retornen al dotzè lloc i Castellers de Terrassa sumen, però es mantenen per sota de Xicots i el Vendrell. En poc temps, els castells s'han estès no només a zones poc castelleres del nostre país, sinó també arreu d'Europa i Àsia, a través de les delegacions de castellers. Així, un símbol de la nostra cultura s'ha pogut veure a zones tan llunyanes com són Mumbai i Xangai, a través de l'Expo de Xangai i una trobada de govindes. Un exemple de com els castells ens fan d'ambaixadors i fins i tot creen escola. La colla castellera de la colònia tèxtil Antics ha fet la seva primera actuació en solitari a l'Exposició Universal de Xangai, a motiu de les jornades dedicades a Barcelona. Aquesta colla, formada íntegrament per treballadors xinesos de la factoria de Hanzhou, va constituir-se en motiu de la visita que, el mes de maig, va fer a l'Expo la colla vella dels Xiquets de Valls. A principis d'agost, tres castellers de la vella van tornar a Hanzhou per millorar la tècnica de la colla xinesa i, sobretot, per preparar alguns enxanetes. Els castellers de la Xina, acompanyats per grallers xinesos, van aixecar, entre d'altres, un 3 de 6. D'altra banda, a Mumbai, a la Índia, una delegació dels castellers de Vilafranca van desplaçar-se per participar en les populars festes, on desenes d'agrupacions locals alcen unes atrevides construccions. Els de Vilafranca van oferir un pilar de 4 caminant i un pilar de 5 davant de l'admiració de milers d'afeccionats indis. Una de les colles locals va aconseguir alçar un pilar de 9 amb diversos nivells de suport, tot un rècord per als govindes indis. La delegació castellera catalana va rebre una invitació perquè el conjunt de la colla pugui participar en la festa en properes edicions. Opcions per combatre la calor a les places castelleres. Aquest estiu, alguns castellers dels Marrecs de Sal han tornat a oferir els gelats l'enxaneta i uns altres s'han estrenat amb una línia de samarretes de disseny amunt. Ja, per tots els gustos i per totes les talles. La gelateria l'enxaneta, situada al cor de Palafrugell, no és un local massa comú dintre del seu gremi. I la culpa la té el seu propietari, el Jordi Domingo, un casteller amb molta afició. Jo soc casteller tota la vida, des dels 16 anys, estàvem als castellers de Terrassa, i soc un dels fundadors dels Marrecs de Sal. Llavors el meu fill era enxaneta dels Marrecs i em va dir, papa, per què no li posem enxaneta? Volia un gelat de xocolata. Xocolata sola, vos? Sí. De rina o un galeta? Galeta. A mi m'agradaria molt tenir, doncs, el gelat de xocolata que fos el quart de nou, no? O el gelat de vainilla que fos el 2 de 8 en folre. Això també m'ho he plantejat. Jo penso que tot el relacionat amb els castells és tot té una màgia, tot té un sabor. Jo com veig, com aquí, per exemple, doncs, venen colles castelleres, venen els Marrecs, on vingut, ara vindran xicots de Vilafranca, venen altres colles on han vingut doncs, a actuar. I quan venen després aquí a casa i veus els nens que agafen el gelat, i els castells tenen sabor. Molt bé. Moltes gràcies, eh? Adéu, bé. Merci. Adéu. Ai, tocada. Ei! Hola, Eli, Marc. Què dius? Hola. Sí. Sembla que no veniu. Sí, ara venim, estem treballant. Va, espavileu, que aquí hi ha fet, que estic fent totes les imatges. Val, fins ara. Vinga, va, no digueu. Nois, hem d'anar a la plaça, anem a canviar-nos per això abans la indumentària i anem a buscar una roba més a dir. Veniu. Tele que mira sa roba. Sa roba que mira sa flor. Les samarretes de castells normalment són bastant... són cutres, vale? Perquè ens entenguéssim, són la típica de colles de l'eix, o la del concurs, o la de la diada de no sé què, sempre és el mateix, no? Que surt
un logo de la colla, d'algun color, i ja està, no? I teníem ganes de realment poder fer unes samarretes que ens poguessin posar, doncs, jo què sé, per anar a la feina i que ningú et mirés estrany per dur una samarreta allò desgastada, vella, i que no fa bona pinta, no? Les frases, els eslògans de les samarretes, doncs, bueno, tot sovint ens trobem, allò xerrant sempre surten coses i al final, doncs, van sortint, els anem treballant, els que creiem que són, que poden ser vàlids, alguns es queden no re i d'altres, doncs, acaben en una samarreta. Ai, las, sa vida és un principi, un nus i un desenllaç. L'home que treballa fent de gos també fa de casteller. S'ho imaginen? Aquest podria ser el nou títol de la cançó que ha fet famosos el grup de música de l'estiu a Catalunya, els Amics de les Arts. Volem parlar amb ells perquè els Amics de les Arts també ho són dels castells. Tenim la sort de poder anar de poble en poble i que és el dia més feliç d'aquell poble, o sigui, és la seva festa major. I la sensació que trobem, doncs, és que la gent està molt contenta. I és un plaer per nosaltres poder tenir aquesta gira tan completa, amb tants de bolos i tenir tantes alegries a cada lloc on tenim. I crec que, així com la sardana, no vaig a veure-les perquè m'avorreixo una mica, els castells em posen els pèls de punta. Jo he de confessar que pateixo una mica. Jo pateixo tant, també, que els miro per la tele. Nosaltres intentarem aixecar el públic, a veure si ens aixequen un castell. Han passat dos cops en un concert que ens han aixecat dos pilars a mig del concert i ha estat molt maco. També patíem perquè dius que no caigui, que no caigui, que no caigui, però a part d'això és molt maco, és un moment de clímax dins de la cançó. Crec que un personatge que fa molt pels Amics de les Arts seria el de l'acotxador, que és el que està a punt d'arribar dalt de tot, però no hi arriba mai, i és l'enxaneta que li passa per sobre i aixeca el braç. Crec que aquest seria el dels Amics de les Arts, el que bueno, mai arribarà a ser ni el fort que aguanta a baix i que fa pinya, ni el que toca el cel, no? Potser una de les gràcies dels Amics de les Arts és que hem sabut cada un dels quatre trobar el nostre lloc dins del grup i crec que passa el mateix amb les colles, no? És molt important el paper de cada un d'ells i en això hi trobo certes similituds amb el que seria nosaltres, no? Els castellers, imagino que igual que nosaltres al local d'assaig, quan assages ja pots fer un 3 de 9, un 3 de 10 o una cosa espectacular, no? Que t'emocionaràs tu i diràs, hòstia, ha sonat molt bé ara. Però quan hi ha la gent, el feedback aquest és brutal. Fa que aquella cosa que estàs fent tingui tanta i més importància per tu gràcies a la gent que hi ha. En aquest sentit, crec que en un concert un símil podria ser doncs, quan acabes la cançó i quan fas l'últim acord i llavors és el moment del feedback de la gent, no? Quan aplaudeix, que és també quan la gent aixeca el braç. Pensem un moment cadascú. Sí, ja. Perquè són únics i nostres. Perquè hi podem trobar més d'una i dues i tres generacions treballant juntes. Perquè són un exemple del que pot fer la humanitat si es posa d'acord i treballa en equip. Per això els castells han de ser patrimoni immaterial de la humanitat. Diumenge a Tarragona, primera diada castellera de les festes de Santa Tecla i la que té el nivell més alt. Actuen els Xiquets de Tarragona, la Colla Jove Xiquets de Tarragona, els Castellers de Vilafranca i la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Dissabte a la tarda, a Reus, Diada de la Misericòrdia amb els Xiquets de Reus, les Joves de Valls i els Castellers de Terrassa. I diumenge Esplugues, Minyons de Terrassa, Castellers de Sants i els Castellers d'Espluga. I la setmana vinent a les festes majors de Tarragona, de Santa Tecla, hi ha moltes actuacions castelleres de les quatre colles de la ciutat. Nosaltres centrarem el programa Quarts de Nou en la de diumenge a la plaça de la Font amb les dues colles grans de la ciutat i dues colles grans de fora. No s'ho poden perdre, serà una gran festa a la mateixa ciutat que el dia 3 d'octubre s'acollirà el concurs de castells de Tarragona. Anirem, doncs, preparant el terreny amb tots vostès. Que passin molt bona setmana, salut i castells!